Ara que la nit s'estén i el món comença a callar, hi ha històries que tornen. No amb soroll, ni amb pressa, sinó com una remor antiga que s'insinua en el silenci. Aquesta narració ve a caminar amb tu, mentre els pensaments s'apaguen i el cos es deixa anar, a poc. Deixa que les paraules passin, sense retenir-les, com el vent entre els arbres, com un record que no cal entendre. El que aquest cop escoltaràs neix d'una manera antiga d'explicar, inspirada en aquell temps en què les paraules buscaven bellesa, ritme i sentit. Una manera de dir les coses que no té pressa, que no demana, que només acompanya. Si alguna imatge queda, deixa-la quedar. Si alguna ombra apareix, no la facis fora. Tot forma part del camí cap al son. Ara, sense donar-te'n gaire, la història comença amb la llegenda de Sant Jordi. Diuen que en aquells temps feréstecs, quan la terra catalana encara sospirava en llenguatge antic i els vents portaven memòria de gestes oblidades, hi havia, als voltants de la noble vila de Montblanc, una ombra que s'estenia com un vel de dol. No era ombra de núvol, ni pas de tempesta. Era l'ombra del temor, que en aquelles contrades, segons diu la veu dels avis, hi habitava una fera monstruosa, d'aspecte esgarrifós i naturalesa incerta, puix que caminava sobre la terra, volava per l'aire i s'endinsava en les aigües més fondes. El seu alè era fètid i mortal, i allà on arribava, l'aire mateix es tornava verí. Els ramats queien sense alè, els ocells emmudien i els homes temien fins i tot respirar. Així fou com la por, a poc, esdevingué costum. I quan la por arrela en el costum, els pobles prenen acords que el cor mai no hauria volgut consentir. Determinaren, doncs, oferir cada jorn una vida a la fera, esperant, amb aquest tribut funest, apaivagar la seva fúria. I per tal de no fer greuge a ningú, cridaren la sort. Cada dia un nom, cada dia una ànima. I el poble, en silenci, acceptava. Però un jorn, jorn fatídic, la sort assenyalà un nom que glaçà fins al més ferm dels esperits. Era la filla del rei, jove com l'alba, gentil com la rosa primera, estimada per tots com una llum en la foscor. Molts s'oferiren a substituir-la, però el rei, amb dolor profund i mirada severa, refusà tot privilegi. Car davant la desgràcia, digué, tots som iguals. I així, amb el cor esquinçat, acceptà el dictat inexorable de la sort. La donzella sortí de la vila, sola, amb pas serè i el rostre pàl·lid, cap al lloc on l'esperava la fera. Des de les muralles, el poble la seguia amb la mirada, i en aquell silenci col·lectiu hi havia més dolor que en 1000 laments. El camí era llarg i el temps lent. Però heus aquí que, quan encara no havia arribat al seu destí, el món
com si obeís a un designi més alt, va canviar el seu curs. D'entre la llum del matí emergia un cavaller. Muntava un cavall blanc i la seva armadura lluïa amb una claror suau, com si fos besada per la mateixa llum del cel. La donzella, esporuïda, li suplicà que fugís. «Marxeu, senyor», digué, «que ací habita la mort». Però el cavaller, amb veu calmosa i mirada neta, respongué: «No he vingut a fugir. He vingut a posar fi a la por». Era Sant Jordi. I mentre encara ressonaven aquelles paraules, la fera es presentà. Gran, antiga, terrible. La donzella tremolà, però el cavaller restà ferm. I sense crit, sense fúria, sense cap gest sobrer, avançà. La llança, guiada per una voluntat serena, trobà el seu destí. La fera fou ferida, no morta, ferida. I aleshores, en un gest estrany i memorable, el cavaller no la destruí. La lligà i confià la seva conducció a la mateixa donzella. I així, allò que havia estat terror seguí la princesa com una ombra vençuda. Des de les muralles, el poble contenia l'alè. I quan els veié entrar, el silenci es feu clam. A la plaça, la fera trobà el seu final. I amb ella, la por que havia sotmès la vila. El rei, agraït, oferí la mà de la seva filla al cavaller. Però ell, humil, refusà. «No he obrat per mèrit propi», digué, «sinó per manament més alt». I així, com havia arribat, se n'anà. Sense glòria reclamada, sense recompensa, només deixar enrere una vila alliberada, un record inesborrable i un nom que el temps no ha pogut esvair. I encara avui, quan la primavera floreix i les roses omplen l'aire d'una dolçor antiga, hi ha qui escolta, en el silenci dels vespres, una remor suau d'una memòria que perdura. I en aquesta remor hi ressona com una promesa eterna. Sant Jordi.